La Capella del Mag va acollir una intervenció de l'artista portuguès Carlos Bunga, que treballa amb el concepte de pintura expandida, és a dir, portar la pintura més enllà del quadre. Todavía tenemos una concepción de pintura muy clásica, tradicional, sobre lienzo. Per la intervenció a la capella ha fet servir tan sols cartró, pintura i cinta adhesiva. La presentació de l'obra ha comptat amb Ferran Berenblit, director del MACBA, i Bartomeu Marí, exdirector i comissari de l'exposició, que s'ha atrevit a qualificar Bunga d'artista local perquè fa anys que viu a Barcelona. També és una manera de parlar d'un dels artistes de casa nostra. La concepció artística actual de Bunga prové d'una formació poc satisfactòria en pintura clàssica. Me llevó un estado de una frustración tan grande que dejé de pintar. L'artista portuguès creu que estem obsessionats per l'eternitat, per això les seves obres les feia i les destruïa. Sobre la intervenció a la capella, l'artista afirma que ni sap què passarà amb ella quan s'acabi l'exposició, ni li preocupa.